La candidatura d'Unitat Popular considera que l'alcalde de Vilafranca, Pere Regull, no està complint l'acord que es va adoptar per unanimitat en un ple extraordinari el 27 d'octubre de l'any passat. En aquell acord es va decidir que si en el període de tres mesos l'ADIF no feia una proposta que resolgui definitivament els problemes de sorolls i vibracions pel pas de la B, l'Ajuntament presentaria un recurs contenciós administratiu contra ADIF. A primers de febrer, l'alcalde va mantenir una reunió amb els dirigents de la DIF en què li van oferir que formulés una proposta concreta que acabés amb els sorolls en el tram final del passeig de la via. Va ser un preacord verbal i des de la CUP consideren que res no està clar. Aleshores, ara ens trobem que primer no sabem ni quin és el resultat de la reunió de l'alcalde amb la DIF, l'última que va tenir, i entenem que aquí hauria d'haver convocat a tots els grups municipals per explicar-nos quin era el posicionament. I, a sembla que l'acord o preacord que no està signat que porten la DIF és que l'Ajuntament de Vilafranca se'n faci càrrec del, del 30 al 40% del cobriment fins al pont de Moja. En aquest ple extraordinari, mateix, amb la mateixa resolució, el que deia és que el, el, el del, del bas del tren el faria la DIF, perquè entenem que és la DIF qui ha, provocat, ha provocat i ocasionat aquest problema, i per tant el que no pot fer l'Ajuntament de Vilafranca és assumir un sobrecost en l'obra. Després de l'experiència viscuda fins ara, la CUP ja no confia en la paraula de la DIF i a més consideren que Vilafranca no hauria d'assumir els 3 o 4 milions que li pot costar afrontar una part del cost de cobriment. però això insisteixen que no s'ha d'oblidar el contenciós administratiu. Sembla que hi hagi una mena d'acord entre Convergència i PSC perquè això sigui així, perquè oblidem el contenciós administratiu. Nosaltres entenem que el contenciós administratiu ha de ser una eina de pressió cap a la DIF. Si la DIF no sent cap tipus de pressió, la DIF no farà el que sigui necessari, farà el que sigui necessari per ells per a servir-se diners i costos i el que ha de fer l'alcalde és no fer d'advocat de ningú, d'alcalde de, de Vilafranca i portar a Madrid a aquests punts de negociació i venim aquests punts de negociació resolts. Si no es resolen, doncs iniciar la via, la via de l'acompanyament administratiu. El regidor Xavier Navarro recorda que també es demanen solucions per a la zona de naus empresarials del carrer Santa Fe, la neteja dels marges de la via i solucions, el soroll que causa fins al pont de la Pelegrina. I indica que tot sembla apuntar que en el preacord verbal no s'han pactat solucions per a aquestes problemàtiques.